La taula de Cardedeu pel dret a decidir es va presentar el passat dilluns al vespre al Centre Cultural. Aquest punt de trobada s'ha constituït per tal d'impulsar la màxima participació dels cardedeuencs en el procés sobiranista endegat a Catalunya. Al seu voltant s'hi pretén agrupar les diferents sensibilitats per tal d'afavorir un debat democràtic sobre el futur institucional de Catalunya i el marc de relacions amb els països catalans i a nivell internacional. La taula compta amb l'adhesió de tots els grups polítics presents al consistori, a excepció del Partit Popular. Durant l'acte de presentació de la taula de Cardedeu pel dret a decidir, les entitats, associacions i partits polítics firmants van llegir, una rere l'altra, el seu tuit de suport a aquesta iniciativa. Després d'aquestes intervencions dels firmants de menys de 140 caràcters, es va donar pas a Joan Rigol, coordinador del Pacte Nacional pel Dret a Decidir i expresident del Parlament de Catalunya. Rigol va accentuar la necessitat de superar les traves que posa el govern espanyol a la consulta del 9 de novembre i la importància de decidir el futur de Catalunya mitjançant les urnes. No en vam tenir prou